Elena, ja, mirem el que anem a fer. Anem a agarrar una boleta i l'anem a posar damunt del plastiquet, veu? I damunt anem a posar l'altre plastiquet. I quan tinguem els dos, entonces, xup, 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 apretem. Veu? I entonces li donem la formeta de l'hamburguesa. Però el plastiquet de final li va donar la forma del plàstic. També té el plàstic, vale. Ara és una boleta de niu, ¿Ves? Claro. Encima de ahí, mandarla el plástico. Ahí lo ponemos la bola y ahora cogemos el plástico y la ponemos. Samuel, ven. Aplasta Jairo. Hola. Però ara, quan se finís pel costat, el que fem és que l'amaguem. L'amaguem un poc. Mira, mira, mira. Mira. Molt bé. A veure. Molt bé. Mira. Vale. Hamburguesa aquesta. A veure, Pau, perfecte. Laura. Es que me salí. Entonces, ya no es chocoteta. Mira que grandota. Mira que grandota. Sí, molt bé. Molt bé. Mira, Laura. Molt bé. Por la misma cual, es que mira. No passa res, si això pot protegir-la perquè no... Ja no quedarem que en fem dos per cada un. A veure què tal per així. A veure. No, haces para ti, son dos Molt bé. para cada uno. Y que María es esta, mira qué papelito. Esperaros un pelín. Las hecho esto, lo de a Mariano en su A veure. Ya, pero tendrás que hacer esto.